En un pla de xoc hi abocarem recursos, serà una prioritat claríssima de posar la ciutat al dia. Una prioritat serà la política industrial. Volem que Terrassa realment, perquè té les capacitats per fer-ho, sigui realment la capital, però en tenim molts temes vinculats a la Generalitat que els primers dies intentarem tornar a encarrilar per la via, sobretot, no de l'enfrontament, sinó de la cooperació institucional, del diàleg i de la lleialtat. I des de l'Ajuntament contribuir a facilitar al màxim i agilitzar al màxim tots aquests tràmits per fer que la ciutat, que a més disposa de sòl industrial i en disposarà encara més en el futur, no només amb els Ballots 2, que precisament a la propera Junta de Govern aprovarem ja el pla parcial dels Ballots 2, però també tenim Palau Sud, que en aquests moments estem flexibilitzant tots els instruments urbanístics, i la fórmula final és sobretot de cooperació entre el sector públic i el sector privat. En aquest mandat crec que tenim l'exemple, hem tret a concurs per drets de superfície 5 solars en 5 zones de la ciutat, que això implicarà aproximadament uns 300 habitatges públics. Estem parlant també de diferents fórmules, com pot ser també acords amb l'Incasòl. Hem arribat a un conveni amb l'Incasòl per també construir dues promocions d'habitatge. En aquest cas estem parlant de més de 200 habitatges al parc de Guernica, en dos sols, que a més un 25% està reservat a persones joves, menors de 35 anys. També hem aconseguit que s'incorporessin alguns habitatges en la borsa de lloguer, però al Sareb, evidentment, hem de seguir parlant, hem de seguir insistint, perquè el que no és just i el que no té sentit és que tinguin habitatges buits a la ciutat i que hi hagi gent amb necessitat d'habitatge. I tampoc el que no podem és acceptar en segons quines condicions els habitatges que ens proposen per la cessió. Per tant, estem en una negociació molt complicada i esperem poder arribar a bon port. Si haguéssim tingut la sort de que ens haguessin arribat els recursos del projecte que vam presentar als fons europeus Next Generation, haguéssim tingut ja un tram, probablement ja amb obres, un tram de 4 quilòmetres aproximadament a la zona de les Arenes Sant Llorenç, que va ser el primer projecte de renaturalització de la ria de les Arenes que vam presentar. No va poder ser, el segon tampoc ens el van donar. Nosaltres seguirem insistint. Aquesta és una obsessió i serà una obsessió esperem, el futur govern de la ciutat, i per tant esperem en el proper mandat començar a veure ja alguna actuació concreta. És un projecte clarament del mandat que ve, és una de les coses que només començar el mandat posarem fil a l'agulla. De fet, ja hem estat treballant amb l'estudi que ens dona viabilitat i que permet la connexió entre el pàrquing del Portal de Sant Roc i el pàrquing de la plaça Vella. Això és bastant de sentit comú. Per tant, això ens permetrà també que el carrer Major sigui un carrer peatonal, sigui un carrer net, que no tingui les entrades i sortides del pàrquing, perquè l'entrada i sortida del pàrquing estarà a la Rambla. Això vol dir també recuperar aproximadament unes 400 places d'aparcament, una xifra important, que és que el pressupost municipal té un grau d'execució i, per tant, de compliment dels compromisos d'un 98%. Per tant, crec que en aquest cas és una bona gestió del pressupost. Tot i així, és veritat que hem de fer una reflexió profunda i probablement haguem de començar el mandat, crec que hauríem de fer-ho així, amb un pressupost en base zero. Això vol dir replantejar tota la despesa. Sempre posem molt el foco amb els ingressos, amb l'IBI, amb l'IAE, amb l'impost de construccions. Crec que hem de parlar també de la despesa, hem de parlar de com optimitzem els recursos. Nosaltres tenim bones vibracions aquests dies. De fet, estem parlant amb moltíssima gent de molts sectors. Tenim molta il·lusió de poder tornar a guanyar. De fet, el 2019 va ser una sorpresa, també per nosaltres, treure aquell gran resultat, aquells 10 regidors, i pensem que estem en disposició de poder incrementar aquesta representació a l'Ajuntament i poder tenir un govern fort, un govern sòlid i un govern estable per afrontar aquests reptes del proper mandat. Sí, per generositat i perquè crec que la ciutat, per afrontar els reptes de futur, necessita de grans consensos, de grans pactes de ciutat. Malgrat poguessin tenir una majoria absoluta, hi hauria una política molt clara de mà estesa amb totes les forces polítiques, especialment amb la força política amb la que hem governat aquests últims 4 anys. No hi ha res tancat, però sí que és veritat, i jo crec que no hem d'enganyar la ciutadania, si estem dient els dos partits que és un govern que ha funcionat, que és un govern que ha sigut lleial políticament i també a nivell personal, amb bona sintonia, que ha tirat endavant la ciutat en un moment de moltes dificultats, com ha sigut una pandèmia mundial. No podríem enganyar la ciutadania si no diem que si sumem, evidentment, per part nostra, estem disposats a continuar aquesta fórmula de govern a la ciutat. Amb una força progressista com és Terrassa en Comú estaríem disposats a seure en una taula i, evidentment, parlar-ne i acordar. Amb el PSC és veritat que alguns venim d'on venim, que va ser un trencament complicat, traumàtic, que hem tingut un mandat complicat, també en les relacions amb el PSC, però és veritat que és un partit important en la governança democràtica de la ciutat, és un partit que ha tingut un paper molt rellevant en la transformació de la Terrassa democràtica
i per tant és un partit que també ha de comptar a l'hora de generar grans consensos de ciutat. Pactes és més difícil, perquè venim d'on venim, però evidentment també la mà estesa per acordar polítiques que la ciutat necessita en aquests moments. Una clara i rotunda, que és l'extrema dreta, que fa ràbia haver de parlar de l'extrema dreta i fa ràbia haver de parlar de Vox, però desitgem amb totes les forces que la intolerància i els que generen odi i divisió a la societat no entrin al govern de la ciutat, de l'Ajuntament, que no entrin al consistori. Jo no crec que sigui un projecte personal ni personalista, com s'ha dit. Tots els projectes, ho estem veient, tenen uns caps de llista, unes persones que surten amb uns cartells, però darrere d'aquestes persones hi ha uns equips, i jo puc dir que estic superorgullós del gran equip que hem conformat, però és el projecte polític més plural, és el projecte polític més divers, segurament també és el projecte polític que més parla internament per arribar a acords, perquè el fet de ser un projecte polític plural i divers vol dir que no estem d'acord sempre ni tenim unanimitat amb totes les decisions i amb totes les actuacions que tirem endavant, per tant hem de parlar molt internament i per tant això va molt més enllà d'una persona, és un projecte, com deia, que té llarg recorregut i evidentment doncs, el dia que jo no hi sigui alguna altra persona, alguna altra cara s'haurà de posar al capdavant i a la candidatura actual hi ha moltes persones que podrien assumir aquest paper.